l'esperança i puja el pa. Metges majors i pense en tot el que es mereixen i baixa l'esperança i puja el pa. Va donar la idea de fer aquesta pedalada reivindicativa per demanar la construcció d'un carril bici i conèixer la Universitat de Tarragona al laboral. Els 3 centres ens va semblar una idea excel·lent. Es va escollir aquest dia, el 19 d'abril, perquè és el Dia Internacional de la Bicicleta. Ha estat una organització accidentada, donat que la pròpia Imma va ser atropellada mentre anava en bici cap a la laboral a treballar. La mare de la responsable d'escola del Calípolis, que és baixa, només s'ho he dit jo.